said don't work, it never did. You better not cross his path. He's a chain-smoking alcoholic sociopath. Endavant, senyores i senyors, facin girar la roda, n'hi ha per tothom. Ostres, quin matí més bonic que fa avui. Com brilla la rosada damunt les deixalles i la flaire. Oh! De puta mare! Saps una cosa? He estat reflexionant sobre el teu breu matrimoni amb una prostituta quan tenies 16 anys i en la relació que teníeu la teva mare i tu quan eres petit. I crec que si aconseguim arribar al fons de la teva insatisfacció pel que fa a les relacions amb les dones en general, haurem fet un pas molt important cap a la recuperació total de la normalitat. Oh! Com havíem quedat? Com havíem quedat? Que hauré d'avisar els guardes! En Kevin va deixar anar el doctor Franklin perquè entre els guardes s'havien tornat a posar de moda les armes químiques. Vinga, va, explica'm tot el que recordis de les teves primeres relacions amb noies de la teva edat. Això va ser quan en Kevin tenia 16 anys i el van convidar a una festa d'aniversari. I com que sabia que hi hauria noies, estava fet un flam. A l'institut havia sentit dir que a la festa nois i noies farien manetes. En Kevin no sabia ben bé què volia dir això de fer manetes i va pensar que valia més preguntar-ho als seus pares que no presentar-se directament a la festa i fer el paperina davant dels altres. En Kevin es va esperar que el seu pare parés per tornar a carregar el rifle abans de preguntar-li res. D'entrada, en Percy no va saber què dir-li. Era la primera vegada que li tocava fer de pare de debò i no se'n podia escaquejar. Finalment, va decidir deixar parlar la veu de l'experiència. Tu t'arribes al centre, llogues una meuca i t'ho muntes. Però no paguis que ella no hagi fet la feina. Si no, la molt puta és capaç d'avisar el seu macarró perquè t'estovi i et foti tot el que dus a sobre. Pregunta-li a l'oncle Phil, que encara porta un trau al front. En Kevin va preguntar al seu pare què havia de fer si la noia en qüestió no era una professional. Emborratxar-la hi ajuda. Però compte, nano, perquè si aguanta el mam com la teva mare, llavors la broma et sortirà més cara que anar de putes. I preu per preu una puta sempre estarà més bona. En Kevin va preguntar al seu pare si havia estat mai enamorat. Sí, n'havia estat de ta mare. Encara me'n recordo que bé que ballava la mala pècora. Feia posar un nus a la gola. Oh, vine aquí. El nus se li havia desfet de cop el dia que ella li havia clavat un cop de puny al coll per haver buidat la caixa del local. En Kevin va pensar que potser la seva mare li podria donar el punt de vista de les noies. Com que no sabia on parava, es va haver d'esperar una altra vegada que el seu pare parés de disparar. Encara deu estar dormint la mona al cotxe. M'estranya que no s'hagi despertat. Espera't un segon, que te la desperto ara mateix. Què cony era aquest soroll? Fes-li una mica de berenar a la mare. Corre, vida. Quan vols ets un sol. L'Anastàsia s'havia passat tota la tarda dormint la mona i encara no havia començat a veure un altre cop, de manera que estava bastant serena. No m'ho tinguis en compte, només veig per oblidar aquesta merda de família. En Kevin va pensar que si s'esperava fins que fos un bon moment, no el trobaria mai, i li va preguntar què s'havia de fer amb les noies. Qui hi ha? Un missatger molt especial. La veritat és que les flors m'han agradat molt, però jo estic acostumada a valorar els regals pel paquet. En Kevin va preguntar a la seva mare on li veia el romanticisme. Que no has vist que li regalava flors? I mira ara, mira el tio com l'ajuda a enfilar-se al balancer. En Kevin va preguntar a la seva mare què era romàntic segons ella. A mi m'agrada emborratxar-me, imaginar-me com ho estic fent amb algú més sexy i més traçut que el ruc de ton pare, que francament no costa gaire. Com ho faig amb algú més sexy? Oh, oh... En
Kevin va pensar que la seva mare es precipitava una mica perquè ja parlava d'arribar fins al final i li va dir que què passava amb les primeres cites. Ai, noi, és que no he sigut mai escalfabreguetes, jo. A vegades no ha calgut ni que fos una cita. No ho sé, com quan no tens prou diners per comprar una cosa, saps? Tu procura no córrer gaire i posa la jaqueta sota per no fer malbé la tapisseria. En Kevin va decidir no preguntar res més i fer servir el sentit comú. En aquell moment no va caure que si hagués tingut una mica de sentit comú ja no hauria demanat consell als seus pares en matèria de sexe. Kevin va arribar a la festa amb un nus a l'estómac. Un nus i una ampolla de xarop. S'havia imaginat que el xarop li donaria més empenta i quan va veure que no, es va passar al whisky i es va fumar uns quants cigarrets més. Els altres convidats eren la crem de l'institut. Hola, ets amic d'en David, oi? Els teus companys són a la sala d'esbarjo. El pare d'en David era una persona molt agradable perquè havia sigut politoxicòman i sabia que fàcil que és caure en la temptació sense voler. Que facis una bona festa. En aquesta casa no s'hi fuma més que viciós. La mare d'en David ja no li va caure tan bé. De fet, li van venir ganes de fer-li una cara nova. Digue-li que el cul li pixa, tio. En Kevin va pensar que, de moment, valia més saludar com les persones perquè no el prenguessin per un pallús. Ell prou que volia fer bona impressió, però el whisky li devia haver fet més efecte que no es pensava perquè quan va voler saludar va caure rodó a terra de cop. A la festa tothom ballava i feia cara d'estar-s'ho passant la mar de bé. En Kevin també li van venir ganes de ballar, però com que sabia que les coses no li sortien mai com ell es pensava, es va quedar en un racó bevent. Per en Kevin aquest raonament era perfectament lògic. A en Kevin li agradava molt fumar mentre feia altres coses, sobretot beure, i per això se'n va anar al safareig a fer unes quantes pipades. Quan va tornar a la sala d'esbarjo es va trobar que ja no hi havia música i que tothom seia a terra al voltant d'una ampolla. En Kevin va preguntar com s'hi jugava aquell joc, i totes les noies es van posar a riure. No sabia què els havia fet tanta gràcia, però es va posar a riure perquè no el prenguessin per subnormal. Mira, primer has de fer girar l'ampolla. I quan l'ampolla s'atura, mires cap a qui assenyala i li fas un petó. En Kevin es conformava que quan li toqués a ell, l'ampolla no apuntés cap a en Marty Graham, perquè no sabia què deien les regles sobre aquests casos. En Marty, en canvi, hauria estat encantat que l'ampolla apuntés cap a ell, tot i que encara faltaven uns quants anys perquè entengués el perquè. Spencer, fes-li un petó amb llengua. No, que vomitaré. En Kevin va considerar que el seu primer petó havia anat força bé. Havia arribat el seu torn de fer girar l'ampolla. Vinga, a partir d'ara, els dos que els hi toqui s'hauran d'estar 5 minuts seguits dins de l'armari. En Kevin no li feien gaire gràcia als armaris, perquè quan era petit, el seu pare havia llogat la seva habitació a unes prostitutes i a ell li havia tocat dormir 5 anys en un armari. Però, per no quedar malament, va somriure i va fer que sí amb el cap. Prou que se'n recordava del que li havia dit la mare d'en David, però és que estava molt nerviós. No sabia com fer el primer pas. No et passis ni un pèl, entesos, tio? Perquè em posaré a cridar molt fort. En Kevin va decidir fer un baitot. Es van passar el fum i li va fer un petó a la boca a la Justine. Llavors va notar una cosa rara als pantalons i li va agafar por. Com que no sabia què era, va sortir de l'armari a correcuita. Ostres, tu, et fan por les noies, oi? Segur que no havia fet mai cap petó a cap noia.
Segur que li agraden els nois. En Kevin és Marieta, en Kevin és Marieta. Es van fer un tip de riure a costa seva. Per acabar-ho d'adobar, en David li va dir que només l'havia convidat per riure-se'n. En Kevin no li va fer gens de gràcia que rifessin d'ell davant de la seva nòvia i segurament la futura esposa. Llavors en David li va dir que allí no li volia ni que se'n tornés cap a casa. Que llargues que se li van fer aquelles escales al pobre Kevin. Què s'han pensat, aquests nens de papà viciats i burros? Fes-ne alguna de grossa, tio. En Kevin va trobar que l'Alan tenia tota la raó. Per això, abans de marxar, va pispar $80 de la calaixera del dormitori dels pares d'en David. Es va endur tota la carn que hi havia al congelador i va calar foc a la cuina. Com que ja havia abocat un bon raig de xarop per la tos al ponx, li va semblar que amb allò n'hi hauria prou. Aquesta carn és collonuda, tu. Aviam si n'aprens del teu fill. Dropo més que dropo. Tanca la boca, coi de bandarra. Calla tu, carallot, que només saps pixar fora de test. No em toquis els ous, podrida. El doctor Franklin i l'alcaid Rifkin van estar d'acord que en Kevin li convenia aprendre un ofici. En Kevin no acabava d'entendre per què, si total l'havien condemnat a estar-se tota la vida a la presó. A més, si mai el deixaven anar, on trobaria qui volgués donar feina a un sociòpata alcoholitzat amb una arrel de cleptòman? Els guardes de la presó es van oposar a la mesura perquè no volien que en Kevin tingués a l'abast cap mena d'eina ni de maquinària. Tots sabien per experiència què passava quan en Kevin tenia un objecte esmolat a la mà. A l'últim, per eliminació, es va decidir que en Kevin seria el bibliotecari de la presó. Quina mariconada de feina, col·lega! He sentit a dir que han col·locat el teu nano a la biblioteca. En Kevin no és Marieta. Jo diria que totes les bibliotecàries són dones. Ja cal que li cantis la canya abans no sigui massa tard, En Percy prou que va mirar de defensar el seu fill, però se li feia una muntanya, perquè els únics llibres que havia vist a la seva vida eren els que li tiraven pel cap als jutges quan perdien la paciència. A l'oncle Phil l'havien tancat a la presó per atracar un orfenat, i fins i tot ell tenia por que la feina d'en Kevin donés mala reputació als Spencer. Que jo sàpiga no ha tingut mai nòvia. Qui t'ho diu que no perd oli? El pobre ja va néixer tarat. No ho fa expressament. Doncs per això hi ets tu, per educar-lo. Calla, tu no n'has de fotre res del que passa a casa meva. Fot-li fort, Percy, què s'ha cregut? Hòstia, em sembla que és mort. Fotem el camp, corre! Segons en Kevin, fer de bibliotecari era la cosa més fàcil del món. Esclar que ell no es molestava a col·locar els llibres allà on tocava ni a prendre nota de qui s'enduia què ni quan. De tant remenar llibres, a l'últim en Kevin es va afeccionar a la lectura i tot, de moment. Kevin pensa que la vida és com un jardí i has de plantar les llavors de la teva futura felicitat. Les úniques llavors que havia vist mai en Kevin eren les que havia trobat la policia de la frontera mexicana al cendrer del cotxe de l'oncle Mike. Avui vull que parlem de la teva mare. M'ha fet l'efecte que és una figura ambivalent, que tan aviat et pot tractar amb indiferència com deixar-se arrossegar per l'instint maternal i el sentiment de culpa. Recordes cap episodi concret en què el seu desig de ser una bona mare tingués un impacte negatiu sobre el teu allò? Ei, quin més som, que no ho sé. Porto els calçotets grocs, suposo que som a l'agost. Si no en tens de calçotets grocs. No n'hi poc. Aviat començaran les classes. Quan el nano sigui fora, ens ho podrem tornar a muntar a la cuina, com abans. Oh, ben endins, home. Vine, reiet, vine amb la mare, corre, i porta'm l'ampolla de passada. Aquesta tarda la mare et portarà a fer una bona passejada, Escolta, m'enduc el nano a comprar roba per l'escola. No tenim calés per collonades. Ahir a la nit vaig cantar un bingo, home. En tinc de sobres de calés, espavilat. Doncs porta teca i tabac quan tornis. No demanis res que no estigui d'oferta, perquè no t'ho penso comprar. No, sembles aquell de la condicional.
No, sembla que t'hagis cagat els pantalons o qui sap què. Fuig, redeu, quina mariconada, tu! Jesús, Maria i Josep, amb aquest no sé ni què sembles. Ei, guaiteu, quina fila que fa el meu fill disfressat amb això. En Kevin no li havia agradat mai gaire emprovar-se roba. I d'ençà que una colla de companys de classe el van veure vestit de mariner, encara li agrada menys. Tampoc no li va fer gens de gràcia que els seus companys es riguessin d'ell. Per això va agafar el que li va fer més ràbia i li va explicar per què. Li va semblar que amb aquella explicació n'hi hauria prou per tots. Sí, tant que sí, se l'emporta posat. Ui, quan el vegi el meu home es cargolarà de riure i es pixarà a sobre. Au, anem, fill! Ei, mireu quina fila fa el meu fill. Que n'hi ha per pixar-s'hi? En Kevin continuava esperant que el seu amic imaginari vingués a ajudar-lo, però l'Alan tenia altra feina. Quina fila de carallot! Canta una mica, Shirley Temple. Ei, t'has descuidat la teca i el tabac. Fes-te fotre, tio, no sóc la teva minyona, jo. A la pècora. Ui, el cap. Ei, que el que està tarat no sóc jo. Detecto una certa hostilitat en el seu to de veu. És perquè em considera un enemic potencial o bé és que desconfia dels metges i de les figures que encarnen l'autoritat, sigui de la mena que sigui, fins al punt d'experimentar una sensació de temor que al seu torn es manifesta verbalment en forma d'hostilitat. En Percy no va ser capaç de treure l'entrellat del que li deia el doctor Franklin, però per si de cas era una amenaça o una proposició deshonesta, li va clavar un cop al front amb la tassa de cafè. Ja és ben veritat, qui és fill d'un gat s'hi assembla de la cua al cap. M'ha semblat que se m'estava insinuant. No, de fet, només li he volgut dir que la seva actitud envers l'autoritat em recorda molt la del seu fill. Sóc al·lèrgic als gats. Crec que hi sortirien guanyant si parléssim de la manera com ha influït en l'educació d'en Kevin. En Percy sabia que no era bon pare i no li venia de gust parlar-ne amb el doctor Franklin. Una vegada havia començat a jugar a fet i amagat amb en Kevin i l'havia deixat comptant mentre ell se n'anava 300 milles lluny. Li agrairia moltíssim que deixés estar el divan en pau i no hi fes més forats. Ara em sembla molt convenient que comencem a comentar certs aspectes de la seva homofòbia. En Percy tenia por que en Kevin es tornés afeminat perquè la seva mare sempre se l'enduia a comprar roba. Per això un dia, cansat de veure'l fumar i beure davant de la tele, li va semblar que el millor era portar-se el nano a fumar i beure a la vora d'un llac. El primer que ha de fer un bon pescador és no engegar el motor del cotxe davant de casa, per no despertar la parenta i no carregar-se-les per haver-li buidat el moneder. Va, vés entrant als garatges que estiguin oberts fins que trobis un parell de canyes de pescar. Si trobes cervesa, sobretot agafa-les també. El pare t'espera aquí. Au, va, vés. Li va costar, però l'últim va trobar una cosa que sabia que faria content el seu pare. Una barca. No esperava menys de tu, fill. El cendrer de la mare natura. Porta la nevera al llac i després mira si trobes uns quants cucs. Jo vaig a pixar. Així no pescarem ni uns collons. Espera't aquí, que se m'ha acudit una cosa. Ei, tu, tarat! Beu una
mica més de pressa. Avui tinc ganes de marxa, molta marxa! En Kevin li venia més de gust anar de gresca amb l'Alan que no pas pescar, i va engolir unes quantes ampolles de ginebra i una mica de xarop de la tos per acabar-se d'entonar. Encara haurà valgut la pena venir d'excursió. No t'hi poses per poca cosa, eh? Ostres, tu, sort que no has tocat el whisky del pare. Agafa un cartutx. Ja comença a ser hora que aquests peixots de merda aprenguin a respectar les persones. Au, arrossega la barca fins a l'aigua. Fot-li canya! El pare d'en Kevin anava tan borratxo que va voler posar-se dret a la barca, però va perdre l'equilibri i va acabar tan llarg com era l'aigua. Després va sortir disparat a molts metres de distància. I va tenir tanta mala sort que va anar a parar en un arbre que s'estava cremant per culpa del cigarret que havia llançat anant cap al llac. L'arbre es va partir pel mig i en Percy va caure en una cabana on dos desaprensius el van torturar i sodomitzar durant un munt d'hores. Qualsevol altre hauria quedat traumatitzat, però en Percy havia estat tantes vegades a la presó que tot això ja no li venia d'aquí. Al cap d'hores de buscar-lo, en Kevin va trobar el seu pare en una cuneta. Au, doncs, ara ja pots dir que saps pescar. Som-hi! Va, aviam què més podem fer explotar, noi. Ja! Porta'l tu, que jo he de llançar els cartutxos. Esquerra! Compte no vessi el map! Valga'm Déu!